Baixes a la platja perquè està deserta, però només entres dins l'aigua, mires al passeig marítim i veus un home amb cadira de rodes que s'acosta i que accedeix per una rampa a l'arena. És el primer. Un cec guiat per un gos i un individu amb crosses compareixen de seguida, protagonitzant una viva discussió que et fa mirar-los. Nedes, però cada cop que guaites hi veus més minusvàlids, fins al punt que una multitud cridanera colga el silenci que buscaves. Alguns entren a l'aigua i a la seva manera s'exerciten. Aviat és difícil trobar un buit sobre l'arena. Que examines escrupolosament la turba. Soc l'únic sa, et dius. No goses capbussar-te ni bracejar a ple entre una gent que s'escarrassa per sonar. Surts de l'aigua, t'asseus a la vora sobre l'arena dura. Pobres, et dius. No hi ha ningú que doni gust de veure. I penses que potser t'odien, perquè tens un cos íntegre, ben proporcionat. També hi deu haver qui m'admiri, et dius arrogant. Però en els qui t'envolten no perceps ni odi ni admiració, sinó indiferència. T'incorpores, circules entremig d'ells mirant de no trepitjar ningú, esperant copsar alguna reacció, encara que sigui fugaç. No res, ni una mirada, ni el més mínim gest. Per a ells no ets ningú.